ple la l'Ajuntament de Son Servera va donar vistiplau a la signatura d'un conveni amb Servei Ferroviari de Mallorca per recuperar l'ús de l'estació del tren. Aquest acord arriba després que la licitació pública per optar a l'ús d'aquest espai, que havia convocat la conselleria l'any passat, hagués quedat desert. És un conveni que tracta de dinamitzar aquestes instal·lacions, aquests serveis que a dia d'ara estan totalment inutilitzats, estan totalment destrossats i bueno, el compromís de serveis ferroviaris és arreglar aquestes instal·lacions perquè l'Ajuntament se pugui fer càrrec d'elles un pic que estiguin arreglades. L'Ajuntament, després de que s'executés el projecte de Via Verda i quedassin pràcticament descartades les possibilitats de la tornada del tren, s'havia proposat recuperar aquest espai emblemàtic pel que suposa pel poble. No sabem encara en què aniran destinades aquestes instal·lacions, valorant la possibilitat de fer un restaurant, una cafeteria, però sempre que estigui destinada per al poble, que hi hagi teatre, un espai d'oci, promoció de productes locals. Bueno, aleshores, pues, estem molt contents. La veritat és que no s'hagués agradat que aquesta estació hagués servit perquè la gent que fes ús dels trens la pogués emplear, però degut a que això no ha estat possible, estem molt contents que aquestes instal·lacions tornin en el municipi de Son Servera i les puguin gaudir els cerverins i les cerverines. Durant la vigència del conveni, l'Ajuntament hauria de retornar l'ús de l'estació amb 6 mesos d'antelació, només davant la possibilitat de la retornada del tren.